Hola. Mira, que no pagarem. Hola. Donem suport a la campanya. No volem Mira, pagar. que ens sumem a la campanya. Donem suport a la campanya contra els peatges. I no pagarem. I no pagarem. Hola. Dos? Pues truqui, sí. Perfecte, sí, truqui. Vostès no poden retindre aquí. Mira, que no pagarem. Hola. Mira, que no pagarem. Faltaria. ¿Qué falta? ¿La matrícula? Venga, matrícula del coche... Vol el tiquet? Va, li he explicat, li he dit que ens sumem a la campanya. Ja. Me ficaràs en un braç, per això? Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.